Bon dia, com s'ha la setmana amb Nigurs de tot l'arxipèlag. Manco que ahir hi van tenir algunes precipitacions, fins i tot una mica intenses. Artà, se van arribar a acumular fins a 24 litres per metre quadrat. 5 a Manacor, 4 a Salmacià. Aquestes van ser les precipitacions més importants. A molts punts, però, van tenir 4 gotes. Després d'aquest cap de setmana de molta variabilitat, avui comença la situació amb augment de Nigurs, però hem de dir que tindrem una setmana bastant tranquil·la. Tot d'on ho veurem, fem un repàs, però, a les mínimes. Unes temperatures que avui han baixat arreu de les illes. Ha fet més fresqueta de matinada. Per exemple, si anem cap a Eivissa, ara veurem el mapa, la situació ha estat de temperatures entorn a 10, 11 graus. Fixeu-vos, ara ho veiem, en aquest punt de Sant Carles teníem 11 graus, per exemple, 12 de Santa Gertrudis, una mínima de 14 graus a Sant Francesc i també a Port del Saler, 12 la temperatura mínima de Sant Josep. A la Serra de Tramuntana, a nit, ha gelat, teníem 0 graus a punts com Lluc, Solla, 8 graus, 7 de Vall de Mossa, 8 la temperatura, la mínima que teníem a Andratx. Fixeu-vos, per exemple, cap a la zona interior de l'illa de Mallorca, temperatures que baixaven bastant, aquests 2 graus de mínima que teníem a l'Aró, 3 a Llubí i un poc més suau si anant cap a la zona nord i també al Llevant, la zona de Cala Ratjada, una temperatura que de tota la nit no baixava dels 12 graus. Anem cap a Menorca per conèixer com teníem aquesta matinada. També ha fet fresca a molts punts de l'illa, en conjunt a Ferreries 9, en el mitjà també 9 graus de temperatura mínima, o si anem cap a Mó, a la zona del port, 8 graus. Per tant, una situació de fresqueta, tot i que ara el temps és més tranquil i temperatures que comencen a ser suaus. De fet, durant les hores centrals del dia, les temperatures són suaus arreu de les illes, arriben entre els 16 i els 18 graus. Veiem ara mateix les càmeres en directe, una situació que ens mostra com a Mahó tenim arribada de Nigurs alts, pinzellades de Nigurs alts, el cel que ara un poc més blanquinós i una temperatura que ara a Mahó és de 17 graus. El vent bufa de llavets. I anem a les Pitiuses per veure com ja tenim el cel més ennigulat. Tant a Eivissa com a Formentera, cel bastant tapat, aquest cel llis de Nigurs en conjunt, també el vent que és de llavets i la temperatura entre 17 i 18 graus, tant a Eivissa com també a Formentera. De fet, una situació d'augment de Nigurs durant tota la jornada. Ara mateix tenim el cel bastant ennigulat i per demà tindrem un temps que està marcat per les altes pressions. De moment no canvia la situació. De fet, demà encara tindrem una dorsal que farà que el temps sigui més estable que avui. Una situació, com veus, en superfície, marcada per l'anticicló, que fa de barrera a totes aquestes pertorbacions que circulen cap a la zona de l'Atlàntic i que no entraran a la zona de l'arxipèlag. Queden justament retingudes a la zona del nord-oest de la península i això farà que durant tota aquesta setmana tinguem un temps marcat per l'estabilitat. De moment, avui cada vespre, augment de Nigurs de tot l'arxipèlag, que així com vagi avançant la jornada, serà un poc més tapat, amb vent en conjunt de llebeig. Serà fluix, com a molt qualque cop, de 20-25 km per hora, sobretot a punts de les Pitiuses. En tot cas, la situació a la mà, molt, molt tranquil·la. Tenim en alguns punts del nord de l'arxipèlag, podríem dir la mà com una bassa d'oli marcada per mar arrissada, la resta marejol. I la temperatura semblant a la que teníem ahir, amb aquestes màximes entorn a 17 i 18 graus. Per demà, un temps marcat, ja ho veiem, per les altes pressions. Augment de Nigurs, així com vagi avançant la jornada, però en tot cas aquests Nigurs seran Nigurs alts, sobretot a partir de demà cap vespre. Demà a primera hora se formaran qualque banc de boira a punts de l'interior de l'illa de Menorca. Les temperatures màximes pujaran una micona, amb aquests 17-18 graus, per exemple, Ciutadella, Mahó, al voltant de 16 graus de temperatura màxima. Per la mare del temps que tindrem demà a Mallorca, també marcat per la situació molt tranquil·la. Tindrem qualque boira, així com ha passat avui, boirines a punts de l'interior, se desfaran ben ràpidament i després quedarà un cel a primeres hores pràcticament destapat. Augmentaran els Nigurs, així com vagi avançant la jornada, però en conjunt seran Nigurs alts, la temperatura mínima semblant, tornarà a fer fresca de matinada i pel que fa a les temperatures màximes, per exemple, 18 graus a Palma, 19 a Inca, 18 la temperatura màxima que esperam per Manacor. I pel que fa a Eivissa i Formentera, també temps tranquil, tot i l'arribada de Nigurs alts a mesura que vagi avançant la jornada. També demà, o aquesta pròxima nit, demà a primeres hores, qualque banc de boira s'adarfarà i després quedarà aquest cel destapat, però amb l'arribada d'aquestes nigurades altes, sobretot a partir del cap vespre. També tindrem una lleugera pujada de les temperatures màximes entorn a 18 graus, per exemple, a Vila o també a punts com Sant Joan. Pel que fa a la situació marítima, bastant tranquil·la. Vent en conjunt de component sud serà entre migjorn i llebeig a tot l'arxipèlag, de força 3 a 4, un poc més intens, cap a la banda del sud d'Eivissa i de Formentera, a la resta força 1 a 3, àrees de marejol, en tot cas les zones
demà no superaran el mig metre d'altura. I ara ja veiem aquest avant de previsió perquè els pròxims dies tindrem un temps bastant tranquil, marcat per altes pressions en superfície i també molta tranquil·litat en les capes altes de l'atmosfera. Per tant, parlarem sobretot també de pujada de la temperatura. Tant dimecres o dijous podrem dir que farà molta suavitat tèrmica durant les hores centrals del dia. Podem arribar a superar els 20 graus dimecres i dijous, amb arribada de núvols prims tots aquests dies que deixaran un cel un poc més blanquinós, però en conjunt tranquil·litat. I també divendres arribarem el cap de setmana amb augment de núvols, però no, de moment no se veuen precipitacions. Per tant, situació tranquil·la, començant la setmana amb bastant núvols, però durant aquesta setmana el temps serà molt suau i només amb pinzellades de núvols rars. Molt bon dia.